Sí que el que sí els hi haig de dir és que la consellera està en un afer que en aquests moments no pot deixar i que s'incorporarà a l'acte sobre la marxa. I per tant, en nom de l'Institut d'Estudis Catalans, em pertoco donar-los la benvinguda i sobretot dir-los que aquesta institució està molt honorada de fer un homenatge com el que avui fem a Sara Blasi. El nostre fundador, Prat de la Riba, del qual aquí hi ha una escultura dedicada, va dir que la institució en la que ara estem, l'Institut d'Estudis Catalans, no tenia sentit sense bones escoles i que no es podien fer bones escoles sense una bona acadèmia. Per tant, vostès estan a casa seva perquè aquesta és la casa de les escoles i les escoles són la casa de l'acadèmia. Doncs benvinguts, perquè penso que el que anem a fer avui és quelcom que honora no només a la Sara Blasi, sinó a tot el país. Doncs la senyora consellera s'incorporarà sobre la marxa i ara doncs, assumiré el rol que em toca, que és el de fer un Parlament. Gràcies, Josep. Salutació, benvinguda a totes i a tots. Professionals de l'educació, bàsicament, compromesos amb el país, amb la seva gent, però també amics, família, de la Sara. Jo penso que ens convoca la Sara. Aquí un, 6 organitzacions o 7 hem obert el foc, però està clar que la Sara ens ha convocat a tots. I a més, com que molts ens hem conegut de diferents moments, doncs gràcies per aquesta ocasió que ens dones de trobar-nos amb tu. Són 7 associacions, de les que forma part Sara Blasi, em sembla que de totes, i hem pres aquesta iniciativa, i ja ho veieu, això supera, inclús ens fa patir perquè hi ha gent que heu de quedar drets i això ens sap greu, però segur que som més de 140 aquí i clar, la cosa queda així justa. Entre aquestes persones que voluntàriament ve, i no ho afegeixo ara, és Irene Rigau, i en el moment en què sabem que ve voluntàriament com a persona, pensem que institucionalment, perquè és la Direcció Superior de l'Educació de Catalunya, li demanem que presideixi l'acte. I ella ho fa, evidentment, amb goig, perquè ha treballat també molts anys coincidint amb la Sara. Però vull subratllar això, que ella s'hi inscriu com una persona que treballa a l'educació, i llavors, clar, doncs nosaltres agraïm i ens sentim honorats, hauré de repetir-ho quan hi sigui ella, ens sentim honorats de que presideixi l'acte perquè ens sortim honorats tots. La Sara, en primer lloc, el Joan Albagés, que l'acompanya des de sempre, i per tant això penso que és molt important. També participeu i acompanyeu la Sara en aquest acte persones que heu exercit o exerciu responsabilitats i coneixeu la seva feina i el seu tarannà. Joan Guitart, conseller d'Ensenyament, Carme Laura Gil, consellera d'Ensenyament, Pere Darder, ara no et veig però sé que estàs aquí, que ha estat president del Consell Escolar, Ferran Ruiz, president actual del Ferran Ruiz Tarragó, president actual també del Consell Escolar, no esmentaré tothom, directores generals, companyes que hem també treballat junts. En Jaume Serramona ho buscava i no ho havia vist i el tenia aquí, però no m'he atrevit a dir-ho, disculpeu, president del Consell Escolar, gràcies Jaume, i disculpa. I serien, suposo, el professor Octavi Follat, no hi pot ser, va tenir una caiguda i està convalescent, està millorant. En Jordi Cots mateix, que a part de ser el secretari català de Pedagogia, Drets de la Infància, de Justícia i Pau i de tantes coses, doncs va ser adjunt al síndic de greuges per qüestions de la infància. I Sara, has treballat molts anys amb en Jordi Cots i el coneixes molt bé i segur que vol estar aquí, ja em sembla que t'ho deu haver dit ell directament. Aquest acte, aquest primer acte, perquè després n'hi ha un altre, té un fil conductor acadèmic que permetrà situar la trajectòria professional de Sara Blasi, llarga, diversa, sempre en l'administració educativa. El professor d'Història de l'Educació, el doctor Josep González Agapito, catedràtic d'Història d'Educació de la Universitat de Barcelona, però no tant per això que també, sinó perquè coincidiu a la Fundació Artur Martorell, amb els Premis Baldir i Reixac, amb tantes coses, per tant, deu ser persona també molt adequada per competència en el contingut, però també per coneixença, de poder fer-nos aquest tema que li dona un nucli acadèmic dels canvis d'ensenyament a la renovació pedagògica a Catalunya dels darrers anys en el que s'inscriu la trajectòria de Sara Blasi.
A la conferència seguiran breus intervencions dels representants de les societats o associacions, grups impulsores de l'acte. Som els que estem aquí senzillament per comunicar-nos, però bueno, ens toca estar a la presidència com a impulsors, però repeteixo, la convocatòria està clar que és de la Sara. Associacions, organitzacions civils en les que Sara Basi participa. Inclús n'hi hauria moltes més, però no hi cabrien a la mesa, per tant, no som més. Tots confiem, altra vegada, jo ja la veig, la mirada somrient al sentir el parlar calmós de la Sara Basi, que suposo que després podrem sentir. L'honorable consellera, que vindrà ben segur, doncs, cobrirà aquest acte. Com ja sabeu, en una segona part doncs ens entaulem en un àpat, en un sopar, com es fa gairebé amb totes les cultures. Jo diria que amb totes, en tot cas, les cultures humanes de manera diferent. Seure a taula, entaular-se, seure a terra, en fi, hi ha moltes altres maneres. Amb sofàs, vull dir, però és igual, en definitiva és compartir una estona i allà hi haurà ocasió de més parlaments, de més persones, doncs potser perquè aquí no allarga l'acte, doncs ho farem una mica més ajustat. Allà durant el sopar de sobretaula, doncs, per tant, tindreu ocasió, doncs, amb un punt de creativitat. Jo em limito a conduir aquest acte i després sóc un membre més d'aquestes associacions, doncs, que hem impulsat aquest acte. I passaríem, doncs, a l'acte acadèmic del professor Josep González Agapito. Gràcies, Josep. Honorables consellers, degana, presidentes, presidents, benvolguda Sara, ben trobats col·legues, amigues i amics. Celebrem avui la jubilació d'una destacada educadora, Sara Blasi. Com és prou conegut, el concepte i el mot jubilació s'origina a l'admonició del llibre del Levític, on es mana parar de tot treball i de tota activitat l'any 50, després de la indicativa xifra de 7 vegades 7 anys. S'obria així una etapa de llibertat i perfeccionament personal, de santificació en el llenguatge bíblic. Els 7 vegades 7 anys de la vida professional de Sara Blasi, que avui festegem, cobreixen un període molt significatiu de la nostra evolució com a societat, com a país. Potser, d'antuvi, el que cal constatar és el fet en si mateix, és a dir, el que estiguem fent un acte de públic reconeixement a la seva persona i a la seva tasca. No és pas corrent que ens apleguem una gentada pel fet de que algú es jubila. Ens ha convocat, com he dit, el reconeixement, i reconèixer significa, segons el diccionari de l'Institut, veure, adonar-se que una persona o cosa és tal o tal persona, o cosa que ja ens era coneguda. És a dir, que ens aplega entorn de Sara Blasi a l'adonar-nos que la seva experiència vital, en la seva forma d'entendre l'educació i la societat, ja ens són coneguts perquè d'alguna manera els compartim i els sentim nostres. És així que, en acomplir-se la seva jubilació, veiem en la seva aventura vital un lloc on emmirallar-nos en aquests temps de valors tous per a temps durs, com algú ha definit amb encert, una trajectòria on podem extreure un ideal de vida i de persona, o sigui, exemplar, que es pot servir d'exemple i de pauta. El franquisme fou un dels intents més durs i reeixits de genocidi cultural que ha sofert el nostre país. L'escola fou posada al servei de la política de colonització cultural. Però un dels fets admirables del país és la seva capacitat de resiliència, que els científics entenen com la capacitat d'un ecosistema de recuperar l'estabilitat en ésser afectat per pertorbacions i interferències. Així, coincidint amb la infància de Sara Blasi, tot i les difícils circumstàncies, ja en la dècada dels anys 40, sorgiren algunes escoles que maldaren per mantenir una certa actitud de resistència cultural i cívica enfront de la dictadura. El mateix 1939 es creà
l'escola Isabel de Villena i poc després Virtèlia. Uns minúsculs fets, però amb un gran valor i significat en aquells moments. Pas a pas aniran creant-se altres escoles pedagògicament progressives i de resistència contra el genocidi cultural del franquisme. Pedagogs com Alexandre Galí o Artur Martorell acompliran la tasca importantíssima en aquests grisos anys de servir la memòria, les metodologies, les tècniques i els recursos vestits per l'esplendorós moviment educatiu català d'abans de la Guerra Civil. Un altre exemple de la viva voluntat de reeixir és la interessant empresa de formació de mestres sorgida al marge de les escoles normals ancorades en la ideologia franquista i la pedagogia tradicional. Em refereixo a l'Escola de Jardineres Educadores del SICF, que va començar la seva activitat en 1956. Aquest mateix any, l'oposició política al franquisme començà a ser detectable, impulsada per una nova generació. Oposició que comença un procés ascendent fins a ser capaç d'organitzar clandestinament, el 1959, la campanya contra Lluís Martínez de Galinsoga, el director imposat governativament al periòdic La Vanguardia i que culminà amb el seu cessament. Aquest fou l'humus en què va créixer i es va formar Sara Blasi. Uns temps foscos que contenien, però, també llavors d'esperança. El 1960 es produiria la detenció i condemna en Consell de Guerra del jove Jordi Pujol, que recolliria la premsa europea. La Sara tenia 18 anys. Ella pertany, doncs, a la generació de joves catalans, entre els que destaquen els educadors, que decidiren trencar la por que des de 1939, sota la dictadura, paralitzava el país amb violència i censura. Iniciaren una discreta però constant revolta cívica. Si es salva l'home, es té tot salvat, deia Alexandre Galí, el 1963. S'adreçava a aquest grup de joves educadors, entre els quals es comptava Sara Blasi, exhortar-los a mantenir en ple franquisme la capacitat de reacció, tot fent una crida a favor de realitzar una hipotètica revolta d'uns mestres hipotètics. Així es titula el seu llibre. És a dir, fer una escola alliberadora com a fórmula segura de transformar la societat i combatre el franquisme. Com a manera de fer veritable política, fent pedagogia. Era una generació que maldava per assolir una nova societat, un món nou. Aquests joves, que com Sara Blasi, començaven a parlar i a posicionar-se, cantava Salvador Espriu en versos ardits. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. I els versos següents remarcaven el paper de custodis de la catalanitat i la democràcia que havien fet persones com el mateix poeta, Alexandre Galí, Artur Martorell, Rosa Sensat, Carme Serrallonga, Enric Beguer, Angeleta Ferrer, Antoni Batlle, Gini Anglès, Rosa Maria i Montserrat Homedes i, sortosament, pel país, un llarguíssim etcètera, tot dient: però hem viscut per salvar-vos els mots, per retrobar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. És ben significatiu que aquell mateix any que Espriu escrivia aquests punyents versos, el 1965 es fundà Rosa Sensat, una institució educativa que ha esdevingut una de les entitats capdals de la pedagogia catalana. A mesura que es va engrandint l'esplet d'escoles actives i catalanes de resistència, es veu la necessitat d'assegurar la formació dels seus docents, creant una alternativa a les escoles normals de magisteri i a la pedagogia universitària, presoneres, com he dit, de la ideologia franquista i del model d'escola tradicional i rutinària, tot i que havien, evidentment, professors remarcables que eren excepcions. Consegüentment, fou creada la institució Rosa Sensat com a nucli de formació i difusió de la renovació pedagògica
i de normalització cultural i lingüística. Aquesta escola de mestres s'organitzà segons el model que Alexandre Galí havia propugnat a les sessions de pedagogia, un dels precedents immediats de la pròpia institució que començava a caminar. Tres sectors confluïren per fer sorgir aquesta escola de mestres. D'una banda, els pedagogs i pedagogues d'abans de la guerra, com ara els esmentats Alexandre Galí i Artur Martorell, els quals aportaven el bagatge i l'experiència d'aquella brillant etapa. D'altra banda, el nucli fundador de l'entitat que estava constituït per les noves generacions representades per Marta Mata, Maria Teresa Codina, Anna Roig, Maria Antònia Canals, Pere Darder, Enric Lluc, Jordi Cots, entre altres. I el tercer sector, que feu pinya amb aquesta iniciativa donant-li el necessari suport econòmic, fou un grup d'inquiets empresaris i professionals catalans a l'entorn de la personalitat de Jordi Pujol, conscients de que els pertocava exercir un rol de dinamització social com passava en els països socialment i econòmicament avançats del context europeu coetani. Rosa Sensat és fruit, doncs, de l'acció unitària de l'oposició franquista, que comprèn que alçar una alternativa al sistema educatiu de la dictadura és un dels baluards imprescindibles per defensar la societat i el país de la política de negació de les llibertats individuals i de genocidi cultural, com hem dit, del franquisme, ja que, malgrat els totalitarismes i les dictadures, els mestres sempre podien salvar la persona de l'infant i amb ella la capacitat de crítica i de revolta cívica dels futurs ciutadans i ciutadanes. Cal assenyalar que aquest moviment d'escoles renovades i catalanes, sorgides als anys 60 i 70, fou en bona part possible per l'actitud d'un bon grapat d'inspectors i d'inspectores que, utilitzant i mirant on hi havia les esquerdes del sistema, varen poder afavorir i protegir aquelles escoles actives i catalanes. L'historiador Antoni Segura, Memòria de la Transició a Espanya i a Catalunya, no dubta en posar la figura de Sara Blasi com a exemple d'aquesta inspecció, la frase és literal, que va saber fer un servei de gran calat al país conscient del moment en què es vivia. Aquesta actitud, no creieu pas que era senzilla, era una actitud arriscada. Com assenyala Maria Pura Badenes de l'Escola Icària, al món de la inspecció també hi havia gent que se la jugava. Una d'elles, Sara Blasi. És molt instructiu, en aquest sentit, llegir un article de Sara Blasi titulat La inspecció durant el temps franquista, publicat a Guix el febrer del 2004. Quan Sara Blasi, el 1967, esdevé inspectora, moltes coses han canviat, i encara canviaran més en el darrer decenni del franquisme i durant la transició democràtica. L'autoritat de la família i del mestre comencen a ser contestades, les joves generacions de professors i professores aliens a l'enfrontament de la Guerra Civil i formades en les lluites universitàries contra el franquisme critiquen obertament el rol tradicional del professorat i especialment el seu caràcter vocacional i d'apòstol cívic, en el qual coincidien des de catòlics fins a socialistes i anarquistes des del segle XIX. Paper que és posat així mateix en dubte pels nous corrents de la pedagogia. Són anys en què troben especial ressonància les anàlisis que presenten el professorat com a reproductor del manteniment de l'ordre social establert, que a través de l'escola li proporcionen legitimació. El moviment pedagògic renovador es va convertir al costat de la universitat, l'Església i el moviment obrer en un dels fronts més actius contra la dictadura i a favor de la democràcia i els drets nacionals. El franquisme, paral·lelament, va endurir la repressió entre 1967 i 1971, sobretot a la universitat i al moviment obrer.
A l'adversa situació que hi havia la llengua catalana, la llengua i la cultura catalanes, caldrà sumar-hi un desafiament de gran importància, l'onada immigratòria que rep Catalunya a partir dels anys 50 del segle passat. A mesura que es produeix la reindustrialització del país, i anys més tard, l'expansió turística. Aquesta immigració està constituïda per persones castellanoparlants, monolingües, i es produeix en uns moments de màxima agressió a les formes i a la llengua autòctones. Sota el franquisme, per primera vegada a la història del país, els immigrants no sentiran necessitat d'aprendre ni d'emprar el català a Catalunya. Com assenyala Anna Cabré, la immigració ha estat des del segle XIX fins a l'actualitat un dels principals factors de l'expansió demogràfica de Catalunya associada a una economia en desenvolupament malgrat la baixa natalitat persistent. Les anteriors onades immigratòries s'havien integrat sempre socialment i culturalment. Des de l'educació, per tant, calia enfrontar el repte social, cultural i humà que significava aquesta arribada durant el franquisme d'immigrants procedents de zones empobrides d'Espanya. 1,5 milió vingueren a Catalunya, arribats a una cultura que la dictadura privava dels mecanismes normals d'inserció com són l'escola o els mitjans de comunicació social. Fet que va representar una greu amenaça de cohesió social. Al final del franquisme, el 1975, els catalans nascuts fora de Catalunya eren el 42% de la població de la província de Barcelona i el 38% de la resta del Principat. A partir de 1968, el compromís social i polític d'un important sector del moviment de renovació pedagògica va portar a estendre les seves escoles als barris i poblacions que concentraven aquesta immigració. La majoria amb infraestructures urbanístiques de serveis educatives molt deficients. Aquest moviment tenia precedents com l'Escola Pia del Camp de la Bota, un retorn a les essències escolàpies iniciat el 1962, que el 1968 Sara Blasi coneixerà de la mà de Francesc Botey. Per encarar el repte que significava l'acollida escolar de la immigració, es va plantejar una escola bilingüe, però sense segregació idiomàtica, on els nens fossin acollits conjuntament en la seva llengua i aprenguessin a llegir en la seva llengua, català o castellà, en una mateixa classe. Des de Rosa Sensat es va recollir els fonaments pedagògics i socials del plantejament en la publicació El bilingüisme escolar a Catalunya. Es tractava que a la fi de l'escolaritat tot l'alumnat fos competent per igual en les dues llengües. Es volia construir així un futur per a Catalunya on nadius i immigrants formessin una sola societat, dissipant el greu perill de la divisió social en dues comunitats que el franquisme esperava assolir. Aquest posicionament fou contestat des d'Òmnium Cultural, que defensà que en un país normal s'acolliria els infants a l'escola en la llengua del país i amb tots els ajusts transitoris necessaris. Es rebatien un per un els arguments de Rosa Sensat a favor de l'escola en llengua pròpia i sense segregació lingüística, fet que representà la fi de la col·laboració entre ambdós institucions i que mostra les tensions existents a Catalunya entorn del model lingüístic escolar. El franquisme havia confiat en l'exclusió del català de l'escola i la universitat, la minorització de tots els àmbits de la cultura catalana juntament amb l'impacte immigratori, portarien gradualment a la desnacionalització de la societat. Malgrat la solució final del problema català, dissenyada per la dictadura amb l'ocupació de Catalunya el 1939, la cultura i la llengua catalana es començava a tornar a l'escola i a la universitat, un decenni abans de la mort del dictador. Aquesta pervivència va contribuir la capacitat de la societat civil i la fortalesa de l'educació no formal. També el paper de l'Església cada vegada més crítica amb el règim.
la qual escolaritzava a més de 2/3 de la població escolar de la Catalunya d'aquells moments. Sara Blasi no deixà mai de tenir un especial interès per la didàctica de la llengua i els seus treballs estan presents a les aules a través de llibres escolars i guies per a mestres. Ella mateixa en dona la raó. La llengua, cito, la llengua és un element fonamental de l'ésser humà, clau del seu desenvolupament integral i base de la comunicació entre les persones. L'aprenentatge de la llengua és, doncs, cabdal per viure i conviure amb els altres. I entén amb raó que la llengua és, una de les raons de ser de l'escola, tot assenyalant el seu potencial comprensiu i expressiu. I així afirma que l'escola, responsable del procés d'ensenyament i aprenentatge d'infants i joves, ha d'atendre aquest àmbit de la cultura, que no sols és matèria instrumental, sinó font de creació, de construcció de coneixements, d'expressió de sentiments i emocions i de comprensió de la realitat que els envolta. Fi de la cita. I fa un recordatori al professorat que, sens dubte, podríem renovar ara. Els mestres i professors tenen com a missió organitzar aquest procés ajudant els alumnes a adquirir els coneixements lingüístics perquè puguin desenvolupar-se correctament en tots els àmbits de la seva vida personal, professional i de relació. Defensa la importància del principi d'activitat en què els alumnes han de participar i viure la llengua perquè els aprenentatges esdevinguin per ells generadors de coneixements, d'actituds positives de comunicació. Cal, doncs, un bon domini dels recursos lingüístics, però no únicament centrat en les formes, sinó que doni importància a la comunicació i a la construcció dels sabers mitjançant el llenguatge, compli de contingut i vivències l'activitat a l'aula, tot facilitant exemples i models de llengua. Fi de la cita. No és lloc ni moment per fer una detallada descripció. Em limitaré simplement a donar notícia dels notables llibres escolars en què participar. Tots recordem l'esplèndida col·lecció de llibres de llengua que Sara Blasi, amb altres col·laboradors i col·laboradores, impulsà i redactà per l'editorial Casal, els anys 60, Casals, els anys 60, que significaren tota una nova manera d'entendre la didàctica de l'aprenentatge i l'aprenentatge de la llengua, i que foren adoptats per les escoles més avançades pedagògicament del país, sense oblidar les útils guies didàctiques adreçades als mestres, o els que desenvolupà als anys 80 per servir a la catalanització del sistema escolar com ara el Finestró, en col·laboració amb Montserrat Amat i Teresa Pijuan, o els deliciosos Un barco cargado de, amb Pere Prat sobre Pere, o Bajo el sol entero, amb Fina Rifà i Maria Eulàlia Valeri. També els llibres escolars realitzats pel grup promotor Santillana, com Parlem de, eren llibres dels quals el millor elogi que se'n pot fer és dir que els utilitzaven escoles que no eren amigues dels llibres de text, almenys en la forma clàssica en què s'utilitzaven i malauradament s'utilitzen encara en moltes escoles. Al final de la dictadura i la transició política s'obre per a Sara Blasi una llarga i intensa etapa dedicada a la gestió i a la política educativa, on es mostra com la gestió educativa pot esdevenir una eficient eina, no sols per satisfer necessitats educatives i resoldre mancances i conflictes. La Constitució de 1978 va ordenar l'Estat espanyol després d'un règim polític antidemocràtic. Aquesta nova organització es va basar en un pacte, subratllo, un pacte implícit entre les forces del franquisme i el poder i l'oposició democràtica, no sense les forces del franquisme en el poder i l'oposició democràtica, no sense importants renúncies d'aquesta per no demorar la democràcia. S'optava no per la ruptura, sinó per la reforma política. El segon acord implícit era el reconeixement de la plurinacionalitat de l'Estat, que deixava de ser unitari. Es feia palès així el dret a la diversitat ideològica, a la diversitat dels territoris i a la diversitat de les llengües via cooficialitat. En síntesi,
s'iniciava un seriós intent de reconciliació espanyola, malgrat la latent i amenaçadora disconformitat de part d'un exèrcit que portava més de 100 anys intervenint sobre l'Estat i sobre la societat espanyola. Els nacionalismes històrics, especialment Catalunya, van fer una aportació decisiva per conformar el que denominem ara com a Estat de les Autonomies. En els últims 20 anys del segle XX, l'autonomia política va permetre un salt en extensió i qualitat de l'educació tant a nivell escolar com a nivell social. Situar l'impuls polític en el nostre propi autogovern ha convertit l'educació en un dels factors en què s'ha basat la modernització i el desenvolupament de Catalunya. L'educació ha desbordat l'escola i el pes i les realitzacions en el camp de la pedagogia social han estat molt notables. El salt en extensió i qualitat de l'educació tant a nivell escolar com a nivell social ha permès en aquests 20 darrers anys, en aquells 20 darrers anys del segle XX, saldar positivament el procés llarg i deficitari de la major part del segle passat. La restauració provisional de la Generalitat es visualitzant en el retorn del president Tarradellas. El 22 de maig de 1978, el Consell Executiu aprovarà un decret que exposa que la Generalitat de Catalunya es proposa que tots els infants de Catalunya rebin instrucció de primeres lletres en llur llengua materna, catalana o castellana, i en rebin també de l'altra llengua, castellana o catalana, perquè a la fi dels estudis bàsics, als 14 anys, les puguin utilitzar normalment i correctament totes dues. Considera també necessari que els ensenyaments mitjans hi hagi professors titulats de català i ensenyament obligatori del català als plans d'estudis. Fi de la cita. El mateix decret creava el Servei d'Ensenyament del Català, SEDEC. Al front es situava una inspectora, Sara Blasi, i s'hi escrivia Joaquim Arenas. Començava a caminar un organisme que esdevindria clau en el complicat i difícil camí de la normalització lingüística de l'escola catalana d'aquell temps. Un simple exemple, com recullen les memòries del conseller Pisunyer, el govern Suárez no volia l'obligatorietat de l'ensenyament del català com a matèria obligatòria primària i menys a secundària. El 1979, presidia la comissió mixta de traspassos entre el Ministeri d'Educació i la Generalitat de Catalunya, Sara Blasi, que va començar a donar els passos per fer possible la introducció del català a l'escola primària. En el primer govern de la Generalitat, presidit per Jordi Pujol, assumí les primeres competències educatives el 1 de gener de 1981. Sara Blasi serà nomenada directora general d'ensenyament primari en l'equip del conseller Joan Guitart. Blasi es trobava que havia de gestionar un sistema educatiu plegat de mancances, amb poca inversió econòmica i desorganitzat en un moment en què les esperances en l'autogovern havien aixecat justificades expectatives. És molt interessant per entendre les orientacions que Blasi volia donar a la seva política educativa llegir el seu Parlament Perspectiva de l'Escola Catalana avui, publicat el 1980. Els reptes no eren pas petits. El 1981 els serveis educatius es van transferir, però l'Estat es va reservar la competència exclusiva de l'educació en aspectes claus com ara establir els anys d'escolarització obligatòria, definir els mínims curriculars, fixar condicions d'obtenció de títols i l'alta inspecció. Constitucionalment i estatuàriament, l'organització autonòmica havia de ser l'expressió de la pluralitat cultural protegida per l'Estat. Plantejament que té necessàriament que tenir conseqüències educatives. En la pràctica, la possible decisió del Parlament i el Govern de Catalunya quedà reduïda a administrar el sistema educatiu estatal amb poc marge per introduir allò que asseguri la transmissió de la cultura, la llengua, les idees, les regles que conformen la consciència col·lectiva d'una nacionalitat.
Malgrat tot, educativament, es portarà a terme amb els anys una remarcable optimització d'aquelles minces possibilitats. Com alguna vegada ja ha dit la pròpia Sara Blasi, l'escola pública, el català, fins aleshores pràcticament no existia. Situació afavorida per la dispersió dels mestres seguint les pautes desarreladores de funcionaris típiques de l'estat jacobí. Ja saben vostè que es tracta d'enviar gent que no tingui cap mena de connexió amb el país el més llunyant possible d'on ell és originari. Fet que comportava afrontar la catalanització de l'escola amb un professorat, el 62% del qual no parlava català, el 62% del qual no parlava català, i un 26% no l'entenia oralment. Encaixar la catalanització de l'escola catalana amb els drets dels funcionaris i introduir racionalitat per part de l'Estat en els concursos de places fou un procés complicadíssim. Només cal que consulteu la premsa de l'any 1981 per veure la forta oposició de sectors de mestres monolingües. Passats els anys crítics de la transició, el nacionalisme espanyol unitarista i jacobí va anar canviant els termes del pacte constitucional a través de lleis orgàniques que la desenvolupaven o a través de polititzar en el més pejoratiu dels sentits el Tribunal Constitucional. La mateixa LOCSE és un bon exemple d'invasió de competències i de reforçament del centralisme. L'aznarisme, com a corrent ultranacionalista desacomplexada, va iniciar la fractura evident de la concòrdia hispana de la transició. Política de destrucció del pacte constitucional que s'ha consumat amb la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de 2010. Després dels llargs anys de severa repressió del franquisme, la cultura catalana seguia sotmesa a dues grans pressions. Per una banda, la pressió de la potent cultura castellana i, per l'altra, la pressió demogràfica de la població castellanoparlant. La situació de desglòssia i de dualitat cultural comportaria lògicament l'extinció de la cultura més feble. Només tot era qüestió de temps. Fet perfectament perceptible en ciutats com València o Barcelona. El 1979, alguns especialistes s'interrogaven si era possible, com s'intentava, mantenir una llengua i una cultura sense estat. Recordin l'article d'Argenter i altres, una nació sense estat, un poble sense llengua, als marges de número 15 de l'any 79. Tota aquesta complexa situació s'emmarca en el dur debat social, polític i pedagògic sobre el model lingüístic de l'escola a Catalunya, entre partidaris del model d'immersió i el d'acollida en la pròpia llengua vers l'aprenentatge de les dues llengües. Debat iniciat el 1970, com ja hem vist, i que es desenvolupà al llarg d'un bon grapat d'anys. El plantejament bilingüista, defensat des de Rosa Sensat, comptava amb l'acceptació majoritària del magisteri i de la societat catalana, ja que pareixia com a respectuós amb la individualitat i era en la línia de l'important rol social i cívic que va jugar l'esquerra en aquells moments i durant molts anys, i fins i tot abans del franquisme, en unir els drets nacionals de Catalunya amb la causa de la democràcia i amb la causa dels drets dels treballadors, impedint l'expansió de postures neorreluxistes. Malgrat això, amb el pas dels anys, es va demostrar la seva poca eficàcia, a part de la complicació didàctica que comportava, ja que en consumar-se l'escolaritat solament dominava amb destresa el català i el castellà l'alumnat catalanoparlant com a fruit de la situació de disglòssia imperant. Vegeu, per exemple, el treball de Joaquim Arnau, Catalunya, influència del context sociolingüístic del model d'escola en el domini i ús de les llengües,
al Congreso Nacional, segon Congrés Nacional de Lingüística Aplicada. A Catalunya, davant d'aquesta evidència, sumada a la complexitat, com he dit, pràctica organitzativa del plantejament bilingüista, gradualment es va arribar a un ampli consens que la immersió lingüística realitzada amb les transicions necessàries i d'acord amb cada comunitat escolar era la fórmula que podia assegurar la igualtat de competència lingüística de tots els ciutadans i ciutadanes. I, per tant, com pretenien tots dos camins, un i l'altre, i per tant, la igualtat d'oportunitats i de drets contemplats a l'Estatut. L'aplicació de la immersió lingüística escolar a Catalunya, aquella alternativa iniciada pel SEDEC durant la gestió de Sara Blas i el Front d'Ensenyament Primari, ha passat amb el temps a ser un referent internacional. Tots coneixem l'exemple, per exemple, de la seva aplicació al sistema educatiu finlandès, en què es va utilitzar tota l'experiència de Catalunya per comunitats, precisament, que no tenien el finès com a llengua. Un altre destacat desafiament que encara Sara Blasi fou la importantíssima manca de places en l'ensenyament públic que la crisi econòmica posà encara més de manifest en augmentar-ne la demanda. Fet del que es derivà la necessitat de construir nous edificis per atendre aquesta demanda des de molts anys desatesa, que acabà aportant un conjunt d'edificis, com sabeu, de gran qualitat. No tots, evidentment. Un tercer nucli de preocupació va ser trobar-se amb una administració educativa fortament burocratitzada, greu entrebanc, les conseqüències del qual perviuran molt de temps. També en la dècada dels 80 destaca la petició d'integrar a la xarxa pública un nombre important d'escoles renovades de règim privat que havien format un important nucli de renovació pedagògica durant el franquisme. Una gran part d'aquestes s'agrupà en el col·lectiu d'escoles per l'Escola Pública Catalana, més conegut per les sigles CPEC, a la percaça d'una solució que retardà masses anys per causes diverses. Sara Blasi s'ha d'esforçar en conduir una negociació amb múltiples parts implicades amb interessos a voltes totalment oposats. També realitzaren obres audaces de millora qualitativa de l'educació, com un replantejament de l'educació especial que, sota el guiatge de Josep Maria Jarque, significà un gir copernicià en l'atenció de disminuïts psíquics i físics. O l'esmentada aposta decidida per la immersió de la mà de Joaquim Arenas i el SEDEC en un ambient de gran fragilitat, però que gràcies a la gran voluntat i dedicació de mestres que hi participaren va reeixir. Durant aquesta dècada dels anys 80, a mesura que la política recupera els espais que li eren vetats per la dictadura franquista, les escoles, ara administrades per la Generalitat, centren la seva preocupació de nou en qüestions pedagògiques i didàctiques. Aquest interès es tradueix a meitat de la dècada dels 80 en l'assistència majoritària del professorat a les escoles d'estiu, tant de primària i secundària com de formació professional, que s'organitzen arreu de Catalunya. Escoles que esdevenen ara un àmbit de pràctica crítica. Aquesta preocupació per la qualitat es correspon també a nivell professional amb la lluita intensa per la millora salarial del professorat. Sara Blasi va viure també des de l'administració educativa catalana el canvi que es produïa amb l'arribada del govern espanyol del Partit Socialista Obrer Espanyol, que promogué la llei orgànica del dret a l'educació, coneguda com a LODE, que malgrat l'alta concepció centralista de les seves disposicions addicionals, representà un important pas vers la democratització i participació en l'àmbit educatiu, manifestat en fets com ara la creació dels consells escolars. La transició democràtica havia posat de relleu les greus deficiències socials i tècniques de la Llei General d'Educació de 1970, elaborada, com és sabut, com una sortida endavant del franquisme en aquells anys. Així doncs, la reforma educativa era un dels temes pendents, qüestió que serà abordada pels governs socialistes a partir de la seva arribada al poder executiu. Procés complex que s'inicià per la universitat
i que portar les llargs debats que superaren diverses legislatures per arribar a l'aprovació el 1990 de la Llei Orgànica d'Ordenació General del Sistema Educatiu, la LOCSE, recolzada per socialistes, Convergència i Unió i altres sectors progressistes i refusada pel conservador Partit Popular. Com he dit, aquest procés serà enormement llarg i farcit de dificultats que coincidirà amb una època de desencís i de crisi del professorat i del magisteri. Cal recordar els llargs conflictes del professorat, especialment entre 1988 i 1999, sense oblidar les mobilitzacions dels estudiants de secundària iniciades el desembre de 1986. Fets com aquests portaren a parlar d'una situació general de malestar docent que cal inscriure en una crisi d'identitat del rol i de la funció social del professorat, crisi paral·lela a la que viu l'escola en una època de profuns canvis socials iniciada amb la pretesa, jo crec, fallida de la modernitat i les seves conseqüències ètiques, polítiques, socials i educatives, sense oblidar els orígens econòmics d'aquesta fallida. D'alguna manera, la LOCSE, pensada per una societat industrial i els seus valors i necessitats, naixia massa tard. No és possible desgranar aquí tota la tasca de Sara Blas i la Direcció General d'Ensenyament Primari entre 1980 i 1987, però sobre els temes anunciats es pot disposar de publicacions i tesis doctorals per a conèixer aquesta densa, complexa i engrescadora etapa inicial d'autogovern en el camp de l'educació. El balanç de la tasca de Sara Blasi al front de l'ensenyament primari, durant els 7 anys primers, amb competències, no es pot menys que qualificar de ben positiu. Evidentment, farcit de qüestions problemàtiques i reptes a assolir o a tancar. D'aquest positiu resultat no n'és aliena, jo penso, la forma d'entendre la política i la gestió de la nostra homenatjada. Sara Blasi continuarà després la seva obra d'administració i política educativa entre 1987 i el 95 com a regidora de l'Ajuntament de Barcelona, del 89 al 99 com a delegada territorial d'Ensenyament a Barcelona, del 2000 al 2004 com a presidenta del Consell Escolar de Catalunya i des del 2004 al 2006 com a responsable de relacions interdepartamentals del Departament d'Educació. Més que continuar detallant-vos la seva tasca com a gestora educativa, voldria fer atenció sobre el seu estil de portar a terme aquesta política i gestió educatives des de que va ser inspectora. Per això m'agradaria parlar-vos ara de com entén Sara Blasi la feina i la professió. Sara Blasi estudià magisteri i es llicencià en pedagogia i filologia a la Universitat de Barcelona. El 1967 guanya les oposicions a la inspecció educativa. Després d'un temps d'exercici, d'un breu temps d'exercici a Girona i una estada a l'estranger, arriba com a inspectora a Barcelona el 1 de gener de 1970, en ple procés de transformació de l'educació primària. Ser inspectora ha estat per ella no sols una feina, un treball, sinó una forma d'entendre la vida que després traslladarà les següents etapes en què assumirà rellevants responsabilitats a l'administració educativa catalana i en el camp polític. La vida m'ha deparat el regal de conèixer-la i també de col·laborar-hi en dues situacions, com a directora general d'ensenyament primari i molt més tard com a presidenta del Consell Escolar de Catalunya. I en aquestes etapes de coincidència m'he adonat com el treball per a ella no és pas fruit d'aquella al·legòrica maledicció bíblica, aquell treball com a condemna. Per Sara Blasi, mestra, inspectora, gestora educativa i política o política, el treball és l'expressió genuïna d'ella mateixa com a persona, expressió de les seves capacitats. Blasi és un bon exemple del que, com assenyala Carlota Wieler, el treball ha de ser la continuació natural del nostre joc d'infants. És a dir, que hem de treballar jugant, no hem de jugar a treballar. La psicopedagoga alemanya, fruit de l'observació de centenars de biografies, també defensa que cada vida s'adreça cap a un objectiu, ja sigui únic
o compost, cap a una direcció que li dona sentit, que dona sentit a aquesta vida i anomena expansió creadora l'impuls de realitzacions i obres que comportin els canvis desitjats en el medi que envolta la persona per assolir justament aquell objectiu. El treball esdevé així, com veiem en Blasi, l'eina en què modificar i transformar les circumstàncies personals i socials que ens ha tocat viure. Aquest és el poder ideal d'allò que els noucentistes deien l'obra ben feta. Per tots els llocs que ha passat, des del barri de la Mina a la presidència del Consell Escolar de Catalunya, en formes suaus i gens estridents, l'acció transformadora del seu treball ha canviat positivament les circumstàncies inicials en què els va trobar. És per això que Gibran, el poeta, pot dir que treballar és estimar la vida. Al llarg d'aquests dies que preparava aquesta intervenció en homenatge a Sara Blasi, he anat llegint i parlant amb gent, molta gent, i el que em sorprèn, el que sorprèn, és veure com parlen d'ella positivament, amb sincer afecte, tant els seus afins com els seus oponents en el camp polític. Un fet sorprenent i insòlid, o sigui, poc comú. Un sol exemple. Marta Mata, arran de la desitjable col·laboració entre administracions, diu ras i curt en una entrevista: pel que fa a les persones, hi ha éssers extraordinaris com ara Sara Blasi, però en general, no. La forma de fer política de Sara Blasi ha estat, des de la fidelitat a les seves conviccions, restar oberta a la veritat de l'altre, amb la certesa que la posició aliena conté, moltes vegades, una visió basada en una forma diferent de mirar la mateixa realitat. Aquesta manera erasmiana de fer política, com li passà al propi Erasme, no sempre està compresa per aquells que es dediquen a la política des de la visió de Sun Tzu recollida a l'art de la guerra. Mirar el món des d'on el mira l'altre és el principi bàsic del diàleg social i, evidentment, de la relació educativa. A la permanent del Consell Escolar de Barcelona o a la permanent del Consell Escolar de Catalunya he vist manta vegades aquesta actitud receptiva de la Sara tant a l'oposició com al govern. I ha tingut la virtut de teixir ponts de diàleg en un país on els moviments educativament més actius han estat afins a les idees i programes educatius de l'oposició durant molts anys. Estic segur que aquest veure el valor de l'altre i la seva veritat, unit a la seva forma d'entendre la professió, ha fet que Sara Blasi hagi pogut remoure molts sòlids obstacles per obtenir els objectius de transformar i millorar la realitat que ens ha tocat viure, com deia fa un moment. Si se'm demanés assenyalar el tret més significatiu de Sara Blasi, sens dubte respondria la bondat. Aquella virtut que està conformada per la coherència amb l'ètica, la generositat, la benevolència, l'humanitarisme, l'abnegació, la fidelitat, l'honradesa. Perquè la bondat, com ingenuament massa gent creu, no és només una conducta, sinó principalment una acció. Deia en iniciar aquesta intervenció que ens ha mogut ser avui aquí el que reconeixem en la trajectòria vital de Sara Blasi en aquests simbòlics 7 vegades 7 anys, un ideal de vida, un ideal de persona per als quals viure i per als quals treballar. La bondat de la que parlo és adonar-se que els defectes són, com el seu nom indica, la menor o insuficient presència de la virtut. Comprendre això és fonamental en educació, car si allò que anomenem defecte és l'escàs desenvolupament de la virtut, no té cap sentit basar l'educació en combatre allò que no existeix, sinó lluitar per fer créixer allò que sí existeix. Desenvolupar les nostres qualitats i virtuts és el camí vers la maduració personal i social. És aquest exercitar la intel·ligència o la democràcia o el càlcul, posem per cas,
que allò que anomenem defecte, o sigui, manca de, desapareix. Les qualitats són substància i en posar nom a la seva manca revestim d'existència allò que no és. Posem nom a la menor presència de la virtut. El defecte és només una forma negativa de veure la virtut. Per això hom diu amb raó que la bondat no té oposat. En aquesta concepció que ens fa, és aquesta concepció que té Sara Blasi, que ens fa afirmar a molts educadors i educadores, i des de fa segles, que el nen és bo, que la persona humana és bona per naturalesa. És aquesta bondat la que, com educadores i educadors, hem de convertir en el fonament, en la base de l'actuació, per fer-la emergir en nosaltres, per fer-la emergir en nosaltres, indispensablement per ser capaços de suscitar-la en els educants, o sigui, en els altres. Una vella mostra d'aquesta bondat, feta acció, la podem trobar amb l'inspectora Sara Blasi, que a inicis dels anys 70 arriba al barri de la Mina de Barcelona. Mira, escolta, valora i agafa un dia el delegat del Ministeri i l'inspector en cap i els porta al Camp de la Bota, on descobreixen, no sense certa basarda i por, un món desconegut, en paraules de Sara Blasi. La inspectora Blasi, davant de l'obra d'educació dels escolapis allà, no només es commou, sinó que es mou. Impulsarà la creació d'una escola pública i batalla per aconseguir un pla especial per atendre un col·lectiu com aquell d'infants en risc i aconseguirà baixar a menys de la meitat la ràtio mestre-alumne o beques de menjador, per exemple. Sense ella no hauríem fet res. Ens diuen Josep Masferrer o Jaume Cela, que és per aquí a la sala, mestres d'aquella experiència educativa. Aquesta bondat com a acció que impregna l'experiència vital, professional i política de Sara Blasi és sortosament la divisa de vida de molts dels nostres conciutadans, siguin nens, joves, adults o ancians. En els temps que vivim, plens de dificultats i injustícies, sort tenim que la manera de Sara Blasi són multitud les persones que fan de la bondat acció, impulsant arreu programes i empreses humanitàries i solidàries o portant a terme accions cíviques i culturals de forma altruista. Són l'expressió d'un dels capitals de Catalunya com a país, com a comunitat. Són el que anomenem societat civil, que conformen els basaments d'una societat activa al marge de les estructures de l'Estat o de les empreses. Que no són polítiques, diuen, però que la seva bondat, fet acció, esdevé, malgrat no es vulgui, política en el més alt sentit del terme. Mireu al nostre voltant i els veureu arreu. Des dels més de 20.000 escoltes que hi ha a Catalunya fins als que s'han posat a lluitar contra la tragèdia humana i familiar dels milers de desnonats de l'habitatge. Més que crisis de valors, assistim a una remodelació d'aquests. No conec cap jove que estigués disposat a anar a la guerra ni a morir per la revolució, però, no gens menys, arriscarien greument la seva vida pels altres, en el que Luc Ferri anomena una lògica humanitària. No és això la bondat en acció, en totes les seves conseqüències? El filòsof francès, exministre d'Educació i defensor del laïcisme escolar, davant d'aquests fets ens parla de la creixent espiritualitat laica. La legió de persones que han fet de la bondat acció ens indiquen que potser sí les humanitats, però no pas l'humanisme és en crisi. Van cercant i construint una nova reformulació de l'humanisme, adequada al gran canvi històric que estem vivint. Una altra cosa feren els humanistes del Renaixement, sinó repensar-lo a la llum de les revolucions tecnològiques, socials, polítiques i pensament que vivien. Com us deia fa uns moments, malgrat la pretesa crisi de valors, és el reconeixement d'aquests valors en la Sara Blasi que avui tots som aquí.
Per a la nostra homenatjada, aquest humanisme es concreta fent realitat la dignitat de l'ésser humà, els drets fonamentals de la persona, i en aquest cas, en el camp de l'educació. Tanmateix, aquest humanisme té per Sara Blasi un profund arrelament en el cristianisme. La bondat acció no és expressió sols de l'humanisme, sinó també la forma de portar a terme el colpidor i revolucionari mandat evangèlic, estimar Déu per sobre totes les coses i a l'altre com a un mateix. L'amor és, doncs, el centre ètic del cristianisme sobre el que es fonamenta l'acció i la bondat acció. L'experiència vital de Sara Blasi en el camp de l'educació i la política la mostren suau, com he dit, suau en les formes, però ferm en la percaça de complir la pauta ètica i moral. Però, fins i tot, per acomplir aquesta munició evangèlica que acabo d'assenyalar. Com es llegeix el document La justícia al món, l'acció per la justícia i la participació en les transformacions del món se'ns presenta clarament com una dimensió constitutiva de la predicació de l'Evangeli, que és el mateix que dir la missió de l'Església per la redempció i l'alliberament del gènere humà i de totes les situacions opressives. La justícia al món, ja que, com digué un educador i cristià, Emmanuel Mounier, en el futur, les persones no es dividiran pel fet de creure o no creure en Déu, sinó per la postura que prenguin davant de les víctimes de la Terra. Una conseqüència que la porta a ser crítica, si cal, en la pròpia jerarquia eclesiàstica, arrel, i són un exemple, els complicats inicis de la transició, el 1976, Sara Blasi no dubta en subscriure amb altres educadors cristians un manifest crític en les posicions de la Conferència Episcopal Espanyola, que reclamava l'educació, les classes de religió obligatòria i unes quantes coses més. Un fet emparentat amb algun que avui mateix vostès han pogut llegir al diari amb aquesta mateixa data d'avui. Però també trobem amb Sara Blasi una irrenunciable voluntat de canviar la societat en què vivim a través de l'educació i la pedagogia, d'aquella transformadora bona pedagogia que reclamava Prat de la Riba, com he dit abans, fundador d'aquesta casa. Sara Blasi, des de la voluntat d'atènyer els ideals humanístics, defensa que l'escola, malgrat sigui una institució de la societat, no ha de representar la societat tal com és hores d'ara, sinó que l'ha de convocar vers allò que aspira a ser. Fins aquí, potser massa llargues, arriben aquestes notes esparses que sobre els treballs i dies de Sara Blasi, que volen ser un simple frulilegi per homenatjar una educadora que ha fet amb dedicació, eficàcia i amor la feina i les responsabilitats que li han tocat. Gràcies per la vostra atenció i que sigui per molts anys, Sara. Gràcies, professor González Agapito, Josep, i consellera, gràcies per aquest detall tan correcte, educat, en el sentit més tradicional, però permanent, d'esperar el moment de canvi per entrar. Però bé, estava anunciat que no havia pogut venir abans i
ja havíem dit que ens honores amb la teva presència, perquè et vas inscriure com a persona que coneixes a la Sara, que treballes a l'educació tots aquests anys, com molts de nosaltres, a la majoria, a més d'amics i família, i, però bueno, nosaltres havíem de demanar-te i gràcies que presidissis aquest acte perquè honora a la Sara i ens honora a tots. Completem la intervenció del professor Josep González Agapito amb breus intervencions de 2 o 3 minuts els que representem aquí a les institucions, de les, perdó, institucions, associacions, grups, dels que forma part Sara Blasi. No hi ha jerarquia, estan ordenats alfabèticament, per tant, Associació de Mestres Rosa Sensat i Fundació Artur Martorell, encara que siguin dues associacions, dues institucions en contacte, doncs la Irene Balaguer, sisplau, gràcies. Moltes gràcies. Honorable consellera, autoritats, amigues i amics, haver de parlar després d'aquesta extraordinària conferència que ha acabat sent una sinfonia del professor González Agapito, com podeu comprendre, no és senzill. Però, com que ho tinc escrit, faré el que tenia escrit. Mireu, tot preparant l'acte d'avui en reconeixement i homenatge a la persona, a la dona, a la mestra, a la inspectora, a la política i sobretot a l'amiga Sara Blasi, tothom coincidí que com a Rosa Sensat calia fer una breu intervenció. Però tu ho entendràs, Sara. Jo vaig demanar de fer-ho també com a Fundació Artur Martorell. Perquè em sembla que és de justícia recordar i agrair avui aquí el teu compromís amb la renovació pedagògica durant la dictadura. A l'acceptar l'any 1969, l'any de l'estat d'excepció, ser patrona de la Fundació és francament lloable. És un compromís que ens ajuda a comprendre la veritable Sara Blasi, valenta, compromesa i fidel. La Sara Blasi, des dels 25 anys, és vicepresidenta de la Fundació Artur Martorell. Una responsabilitat, la seva, que ens honora, que indica la seva constància i tenacitat en la lluita per recuperar l'educació i l'escola que el franquisme havia volgut eliminar. Per tant, és testimoni de les dificultats que hem tingut per avançar en la voluntat de la Fundació de ser una institució plural per poder recollir àmplies opinions i poder tenir diferents punts de vista. Ha fet realitat la seva presència el somni de recuperar l'escola a Catalunya, que tant ens havíem estimat i que tant estimava els infants i els joves i els mestres del nostre país. Des de la Fundació Artur Martorell, Sara Blasi ha ajudat a Rosa Sensat. I aquí és on entrem. Rosa Sensat. Ha ajudat a Rosa Sensat a fer viables els seus projectes, des de l'escola de mestres, a les escoles d'estiu, als estudis, a les publicacions i a una creixent vertebració de la renovació pedagògica en el nostre país. Amb la recuperació de les llibertats, el treball de la Sara Blasi creix i es fa més visible. Em limitaré a destacar només alguns aspectes que des del meu punt de vista tenen una estreta vinculació amb l'Associació de Mestres Rosa Sensat i que poden ser valorats com a èxits per l'Escola de Catalunya. De coordinació escolar a les escoles del CETEC. Jo diria que és una llarga història de construcció social d'una nova escola per al país, com ha dit el professor Agapito, que el culmina amb una llei que fa possible incorporar aquest patrimoni col·lectiu
a la xarxa de les escoles públiques de Catalunya. Si aprovar la llei no va ser plàcid, aplicar-la no va ser fàcil. I en aquest punt la Sara, com sempre, va tenir un paper fonamental. Coneixedora de les lleis, com també ha dit el professor Agapito, va trobar la manera de facilitar el fer-la complir, trobar les escletxes, el mateix que feia el senyor Martorell i el senyor No. El segon aspecte, jo diria que és de la llei de normalització lingüística a la catalanització de l'escola. També en aquest tema s'ha tractat, és un tema molt delicat, i la Sara Blasi va tenir un paper fonamental. Fer realitat el que avui tenim a totes les escoles del país ha estat una feina d'ampli abast i de, com totes les grans transformacions, ha demanat temps i una gran confiança amb els mestres i amb la seva voluntat d'esdevenir actius en aquest procés. I això, sens dubte, la mà i la intel·ligència i la bondat de la Sara han contribuït a fer-ho possible. Inevitablement he de referir-me a la Sara i l'educació dels més petits. Ella va promoure les primeres orientacions educatives escrites amb un llenguatge planer, científic i acurat, en les que es valora el joc i la vida quotidiana. Només rellegir-les ens ajudarien a trobar la inspiració d'avui. Per tant, darrere o davant de moltes accions positives sobre l'educació en el nostre país, durant els darrers quasi 50 anys, perquè 7x7, 49, no? Hi podem trobar a la Sara Blasi. Sara, m'hauràs de perdonar, però des del meu punt de vista no has estat una inspectora, has estat un àngel de la guarda. Gràcies. Parlava Maria Rubies, amb Bartomeu Palau. Sí, bona tarda, honorable consellera i Sara, estimada Sara Blasi i tots els presents, senyores i senyors. La relació de l'aula Maria Rubies, Fòrum Educació i Cultura, amb la senyora Sara Blasi es podria resumir en una sola paraula, una relació excel·lent. Però, evidentment, tot i que se m'ha de demanar que el meu parlament sigui breu, tampoc es tracta que quedi reduït a un sol mot. Us explicaré una mica la creació de l'aula i la intervenció de la Sara. L'aula Maria Rubies es va crear pels vols dels anys 90-95 per part de quatre persones procedents del món de l'ensenyament, en Lluís Busquets, l'Antoni Arassans, en Josep Romà Barriga i jo mateix. Aquesta nova associació es fonamentava en els principis següents, i dic els principis perquè són els que la Sara també de seguit va agafar molta il·lusió. L'humanisme, l'ètica i la moral en compromís social, l'educació de la llibertat i la responsabilitat, la catalanitat, l'obertura al món, el respecte i l'estima per la diversitat cultural, l'educació per la pau i els drets de les persones i els pobles. A partir d'aquests principis, amb la inestimable col·laboració d'en Ramon Juncosa, van redactar les raons i els objectius de l'associació. I vam anar a Lleida parlant amb en Josep Segarra i Balàs, el marit de la Maria Rubies, perquè ens autoritzés a posar el nom de la seva esposa a la nova associació. Per cert, Sara, que en Josep Segarra ha enviat un telegrama que no pot venir, però diu textualment: amb la Sara, tant la meva esposa com jo, però sobretot la meva esposa, i també amb en Ramon Fuster, vam compartir algunes experiències en el camp de l'ensenyament que no s'obliden mai. L'aula Maria Rubies, Fòrum Educació i Cultura, es va presentar doncs el mes de novembre precisament a la sala Ramon Fuster de l'Il·lustre Col·legi de Doctors i Llicenciats, sota la presidència de l'aleshores consellera d'Ensenyament, senyora Carme Laura Gil. Des del seu inici, la Sara Blasi ens va donar suport i ha col·laborat a totes les nostres activitats i els diversos programes d'actuació que hem portat a terme. A títol d'exemple, només enumeraré alguns dels molts que ha col·laborat.
ens va donar suport i va col·laborar amb els berenars pedagògics que fèiem amb la participació directa de mestres i professors. Els debats del Col·legi de Doctors i Llicenciats, que van durar ben bé 10 anys, els vam fer durant 10 anys. A la trobada amb diverses escoles per tractar el tema de Picasso i Gósol, un tema laboral bastant desconegut. La trobada amb escoles per treballar el tema Ciències i Lletres. Les trobades amb llars d'infants per parlar dels contes i les narracions. La creació de l'aula d'extensió universitària Ramon Juncosa. L'homenatge amb Miquel Martí Pol a Santa Maria del Mar, homenatge que va moure més de 600 criatures, etc etc. És a dir, tots aquests actes de l'aula que hem esmentat, que hem desenvolupat durant aquests anys, ens ha donat la Sara el seu suport. Aquest suport continuat l'ha fet mitjançant dues qualitats fonamentals en la seva persona, una gran generositat i una notable sensibilitat pedagògica. La Sara ha estat una persona generosa, amb un tipus de generositat molt poc freqüent. Ha estat generosa amb el temps. Mai li ha sabut greu dedicar el seu temps als altres, malgrat les moltes tasques que sempre ha tingut entre mans. Mai ha donat la sensació de tenir pressa, per tal que la persona o persones que parlaven amb ella es trobessin còmodament. Si li demanaves una entrevista, sempre trobava un raconet a la seva agenda. La Sara era i és una persona realment generosa, propera i acollidora. També vull dir que és notable i proverbial la seva sensibilitat pedagògica. Personalment he viscut de molt a prop, treballant amb ella, a prop el seu estil de donar sempre un cop de mà a les escoles intentant ajudar-les amb les seves dificultats. Quan l'anaves a veure per plantejar-li temes legals o problemes estructurals d'una escola en concret, sorties del seu despatx convençut que, malgrat l'aridesa de la normativa legal, havies parlat amb una persona que també creia que l'educació és, per damunt de tot, una meravellosa il·lusió. Penso que la senyora Sara Blasi, amb la seva activitat professional com a directora general, com a delegada territorial, com a inspectora, etc., va saber fer palès aquell pensament de Rabindranath Tagore que a mi m'agrada tant i que diu: dormia i somiava que la vida era alegria. Vaig despertar i vaig veure que la vida era servei. Vaig servir i vaig veure que el servei era alegria. En nom de les sòcies i socis de l'aula Maria Rúbies, et volem dir, Sara, gràcies per la teva alegria, gràcies per la teva generositat, gràcies pel teu esperit de servei. Moltes gràcies. En aquest ordre alfabètic, amb lletres en grec, AXIA, Associació de Directius, Jaume Prats. Prat, perdó. Bona tarda, honorable consellera, autoritats, benvolguda Sara Blasi, senyores i senyors. AXIA va néixer l'any 1999 com a conseqüència de la iniciativa i inquietud d'un grup fonamentalment de directores i directors de Barcelona. L'objectiu d'AXIA era i és la professionalització de la direcció dels centres educatius. De bon començament, AXIA va tenir el reconeixement i el suport de Sara Blasi, persona de claredat conceptual i praxi exemplar, que sap que el fet educatiu té lloc als centres i que després del professorat la direcció és el segon factor més important. El discurs d'AXIA, minoritari i singular de bon començament, es va anar estenent a la societat i al món educatiu català, fins que la LEC, l'any 2009, va recollir-lo. AXIA agraeix a Sara Blasi tot el seu suport i guiatge, tota la seva experiència. AXIA li desitja molta sort. Gràcies. Col·legi de Doctors i Llicenciats en Ciències, en Filosofia, és molt llarg, eh? Filosofia, Lletres i en Ciències. Col·legi dels docents, diguem-ho així, que en l'ambient serà més adequat. Bé, doncs, consellera, amics, companys, Sara, és un honor avui estar aquí, poder tenir l'ocasió de dir aquestes poques paraules, perquè ens han dit que hem de ser molt breus i, per tant, procuraré ser molt sintètica, i doncs, hi haver col·laborat, per tant, que poguéssim organitzar aquest acte conjunt, que jo crec que és molt bonic poder fer doncs, en aquest moment doncs, aquesta, haver acumulat les forces entre tots nosaltres per poder fer possible aquest acte. Seguint en el fantàstic glossa que ens ha fet en Josep
amb un resseguit, no? Tot un procés històric que forma part de les nostres vides, si més no de la majoria dels que estem aquí, no? Que hem viscut doncs, tot un procés del qual n'hem format part activa, doncs no hi ha dubte de que això ens ha fet reflexionar, m'ha fet pensar en el sentit de dir bé, el col·legi de doctors i llicenciats, que li diem així d'una manera doncs, més sintètica, forma part d'aquestes doncs, institucions que precisament doncs, va col·laborar activament, no? La institució és més que centenària, però en aquest procés històric, evidentment, doncs, va tenir una lluita important a l'època franquista, va tenir una col·laboració activa amb tot el que va ser el procés de sortida d'aquest franquisme i de transició i, per tant, també era una en tot el procés de restauració, lògicament, de la recuperació de les nostres institucions, que això doncs, ha estat un tema importantíssim i capdalt en la història aquesta recent nostra, no? I que, per tant, hem anat seguint doncs, profundament. Forma part, jo diria, quasi de l'ADN del propi col·legi, dels elements nuclears de l'acció del col·legi. I en aquest sentit, doncs, aquest procés que s'ha passat i que s'ha anat repassant, la Sara, lògicament, doncs, forma part d'aquest conjunt que formem entre tots, en el que ella sempre hi era present, a vegades en unes responsabilitats que potser en el col·legi els eren més properes, altres, a vegades, quan doncs, era la Direcció General de Primària, per exemple, doncs, bueno, potser ens quedava en aquells moments una mica més lluny, però, si més no, doncs, el Consell Escolar, hi ha hagut molts moments en què, lògicament, hem estat doncs, copartíceps de quantitat d'esdeveniments que s'han anat produint. Quan es van recuperar les nostres institucions, la recuperació de la Generalitat i concretament del que era l'ensenyament, en aquells moments, a més tenim la sort de tenir aquí entre nosaltres el conseller, que en aquells moments estava aquí present, Joan Guitart, que va estar doncs, aquells 8 anys primers, si no m'equivoco, Joan, aquells 8 anys primers tan importants per marcar les directrius, si més no les polítiques, d'orientar, i de les quals doncs, la Sara Nera estava en aquell moment partícip de tot aquest moviment i tot aquest procés, com tots nosaltres, d'una manera, cada un en el seu rol, cada un a les seves possibles activitats. Per tant, també, gràcies també, Joan, perquè també memòria històrica aquí, que és molt, molt important això. Dit això, a veure, la Sara ha estat, com dèiem, en molts fronts diferents. Jo sempre, la veritat, i des del col·legi aquesta és la sensació, sempre hem tingut una sensació de que amb aquella serenitat tan fantàstica, a mi m'ha encantat, no? Aquesta serenitat sempre m'ha encantat, perquè com que tinc un caràcter més aviat invers, doncs sempre m'ha enamorat veure, no? aquella serenor tan gran en la presa de consciència de les coses i amb les persones. I amb aquesta serenor tan interessant i tan bona, doncs ha aconseguit fer de catalitzador, i aquí s'ha vist una mica en alguns dels parlaments, de vegades coses doncs, una mica diferents, no?, entre elles, que potser no eren tan fàcils de posar juntes, de potser no eren tan fàcils de reconduir, però que aquesta funció catalitzadora doncs, l'ha feta des dels diferents llocs en els quals ha estat i els quals s'ha anat trobant en la mesura del que en aquell moment es podia anar fent. Per tant, Sara, moltíssimes gràcies per aquest rol tan fantàstic que fa molta falta persones, i cada dia més, que puguin jugar precisament aquests papers, aquests rols, aquesta ajuda a tots nosaltres. I com que no em vull allargar més perquè hem de poder parlar tots i això es faria molt llarg, dius a tots, això sí, perquè el dia 23 de maig, per tant no falta massa, concretament a les 7 de la tarda, tenim a la sala Ramon Fuster del col·legi un acte precisament en el qual nomenem a la Sara col·legiada d'honor. La Sara és pedagoga, és col·legiada de ple dret, però dir-ho d'alguna manera si vol, però en aquest sentit ens agrada poder tenir aquest detall, no? aquest signe de la institució envers ella i per tant convidar-vos a tots. Jo deixaré unes quantes invitacions per aquí, pel que vulguis, el que no, doncs convidau-vos a tots a ser-hi presents en aquest acte que també doncs, ens farà ja des del col·legi, doncs ens farà molta il·lusió. Moltes gràcies, Sara, per tot, doncs, tota la teva aportació. El Fòrum Europeu d'Administradors d'Educació a Catalunya, Isabel Sánchez. Bona tarda, honorable consellera, autoritats, amics i amigues, benvolguda Sara. Permeteu-me fer una breu intervenció, però no per breu, menys intensa i emocionada. Des del Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació de Catalunya i en nom de tots els socis i membres
de la nostra entitat. Us volem manifestar l'honor que representa per nosaltres tenir com a sòcia una persona de vàlua reconeguda, professional i personal. Fet que ho demostra el públic que avui omple la sala, públic divers com ho és la nostra escola, que ha respost en aquesta convocatòria de manera unànime. Aquesta diversitat per nosaltres és molt important, aquesta resposta, aquesta pluralitat de persones de diferent procedència, de diferent manera de pensar, de diferents responsabilitats dintre del que és el món de l'ensenyament en el nostre país, és una, permeteu-m'ho dir, una de les característiques dels trets d'identitat de la nostra associació. Com deia, ens uneix primer de tot, i com s'ha dit, ella, la Sara, ens ha unit. Però crec que podem compartir que per damunt de tot ens ha unit l'objectiu compartit que perseguim tots plegats, treballar per l'ensenyament del nostre país. Cadascun des dels nostres diferents llocs, tal i com la Sara, al llarg de la seva carrera professional ha demostrat, amb un altíssim grau de compromís, sempre amb un somriure que la caracteritza. Gràcies, Sara, seguim comptant amb tu. Parlo breument en nom de la Societat Catalana de Pedagogia, de la qual Sara Blasin és membre fundadora l'any 84 i que va començar presidint Joan Triadó, que ens va deixar recentment, però que hem tingut una exposició, em sembla que s'acabava el mes d'abril i passa a Girona o a Vic, sobretot la seva contribució a la llengua i la cultura. Joan Triadó va fundar la Societat Catalana de Pedagogia, la Sara Blasin era en el grup fundador. Jo no sóc més que un element doncs, que en formo part i treballo, i en aquest moment doncs, per la presidència se'm demana o se'm convida a fer aquest petit elogi de la Sara, que em trobo allò, sent l'últim, ja no es pot fer més elogi, està tot fet. Em recorda, si m'ho permeteu, i salvant les distàncies, allò de Sòcrates en el simpòsium, en el banquet, que quan ja han parlat tots i algú al conti, i ara què diré, si ja han parlat tots, no puc fer més elogi, amb belles paraules i tal, tot ha estat molt ben fet, molt ben dit, s'ajusta a la realitat, tots ho sabem. I llavors jo pensava, bueno, tens repassats tots els fets, la seqüència i tal, però el professor González Agapito ha sabut lligar molt bé el tema general amb la teva trajectòria, vull dir que realment no es pot dir gran cosa més. Només apunto dues coses, fins i tot perquè la Societat Catalana de Pedagogia ja ha participat sempre a tots els actes, quan no pot venir s'excusa, es justifica, i moltes vegades ha estat ocupada perquè vol estar a tot arreu a la vegada i no sé com s'ho fa, vull dir, però per tant, sempre ens ha acompanyat, sempre està amb nosaltres i si no ens avisa que no pot venir i tal. Mireu, jo vull recordar, aquesta sí que m'ho permetreu, com a mestre d'escola, que potser ja ho havia conegut abans, estant a Costelló i havia sentit a dins, ve una inspectora i no caldrà que ens amaguem del català, i en Pere Darder allà, i per tant, jo encara no sabia qui era, però era la Sara Blasi, que quan va anar d'inspectora va dir, ja no haurem d'amagar el llibre del rètol per cortó i posar-lo darrere quan ve aquella inspecció que no vull ni esmentar, que a més era corrupta. O sigui, havia de vigilar el català, però a sobre era corrupta, deixem-ho. L'any 72 jo era mestre en l'escola pública i pensava que l'educació havia d'arribar a l'escola estatal, no sé si era pública. I vaig saber, anant a Sant Pau amb en Josep Pallac, la Maria Rúbies, vaig trobar la Sara, i vaig saber que tenia la Sara d'inspectora, i vaig dir, ja està, podem fer coeducació, no passarà res perquè la inspectora ho acceptarà. O sigui, amb això ja començo a dir que potser no és tant el que fa la Sara, que fa, sinó el que deixa fer. Ens ha deixat fer a tots, i això és importantíssim, perquè és un lideratge d'aquells que el que fa és facilitar que tots els altres fem. Per suposar tot el que s'ha dit respecte a la normalització lingüística, a la immersió, Margarida Moset i Joaquim Arenas, quan ella ja estava a la direcció general, però comença, no comença per llei, comença per pràctica a les escoles Santa Coloma i es converteix en llei, en decret que ho regula, i doncs també hi ha el conseller Guitart. Però l'important és que es va sensibilitzant persones que s'hi van acostant i que se'ls dona la possibilitat de tirar endavant. En el fons, els de Santa Coloma van venir a demanar poder fer immersió i se'ls va ajudar des de la direcció general. Tot ho veig en aquesta línia, sincerament. L'any 80 doncs, vaig tenir el goig, jo mestre relativament jove, doncs, de fer un curs amb la Sara, amb el José Antonio López, benvingut, molt content que estiguis aquí, en Pere Darder, la Margarida Moset, i fèiem fer escola, a l'escola d'estiu de Barcelona, a Bellaterra. Recordo, i em sembla que és bonic dir-ho, el José Luis Belloso, mestre compromès dels bons de Sabadell, tu segur que el recordes molt bé, que deia, Sara, la ley para los malos, no apliquéis, que ho deia amb ella,
perquè era inspectora, no? Molt bé, paraules maus, paraules que no complen, que ens deixin fer els que treballem i els que treballem amb compromís per l'escola, per l'educació. Jo ho recordo, em va quedar gravat i t'ho deia tu, i evidentment feies el mateix somriure que ara, acollint-ho, i que en el fons estaves dient, sí, sí, la llei ha de servir per deixar-vos treballar vosaltres i per si algú se'n va massa i amb si ho podem controlar una mica. Bé, no m'hi entretindré, l'operació del CPEC és la que jo, el dia que vaig veure, que deies, hem d'intentar les escoles públiques, el Joanot de l'Isanda, l'Ateneu de Sant Just, vaig dir, jo, mestre, que després d'haver estat a Costa Llobera, estava a l'escola pública, vaig dir, que és difícil això, quin embolic es posa la Sara? Bueno, va buscar les persones que poguessin anar fent els càlculs normatius. En el fons, és que no ho fa ella, busca qui ho ha de fer, dona joc a tothom. Jo penso que val la pena subratllar-ho, perquè si no, qui es creuria que la Sara pot fer tot això? Sara, no pots fer-ho. El que has pogut fer és convocar-nos a tots, no avui, que això només és simbòlic i deu, sinó durant tots aquests anys, anar trobant que cada persona fes allò que més sabia i podia fer. I mira, veig l'escultura de Prat de la Riba, em sembla recordar que ell també en el seu moment va dir qui pot fer Escola del Treball, en Rafael de Campalans, qui pot fer les biblioteques, en Rubió. És a dir, anava a buscar la gent competent i potser aquella mancomunitat de l'any 14, que ja s'havia anticipat doncs, una mica des del 1907 amb la Diputació de Barcelona, doncs aplegava la màxima unitat amb les persones màximament competents. Potser un punt que ha passat desapercebut i vull subratllar, que ha sortit amb la mina, l'educació compensatòria. La Teresa Codina també està aquí. És a dir, tu vas a buscar la Maria Teresa Codina Cantunis. Clar, era la persona que havia treballat amb els gitanos, s'hi havia compromès, després de baixar de Talita. I, per tant, la Teresa Codina s'incorpora perquè és la persona que més ha trobat aquest punt de diàleg amb els nens de Nia Gitana i després venen els del Magrib i, per tant, totes les necessitats d'educació compensatòria doncs, que es van desenvolupar en aquell moment. I un detall d'aquells, l'any 88, tornes a l'inspecció, a la zona de la mina. Em sembla que és de la que havies sortit quan vas anar al Servei d'Ensenyament del Català. És a dir, que hi ha una hipèrbole d'aquestes d'harmonia fins i tot. Bé, jo només faig esment d'aquestes que completen totes les que s'han dit, que subscric, per suposat, amb els companys de la Junta que n'hem parlat de la Societat Catalana de Pedagogia, tampoc hem convocat l'Assemblea per aquest acte, però... I, per tant, sempre em preguntava, això la Sara només ho pot fer perquè... ens implica a tots, i això és el més important. Ho ha dit molt bé Josep González Ràpita, fins i tot gent de postures, itineraris, procedències diferents. En tu no hi ha hagut mai ni conflicte entre escola pública, privada, concertada, tots hi caben, els representants sindicals i els acadèmics de la universitat. Tots poden seure, han pogut seure la teva taula amb tu, i per tant pensem que inclús en les coses que puguis fer a partir d'ara, doncs sempre escampis aquest somriure, aquesta bonhomia i aquesta manera de fer-nos participar a tots. Moltes gràcies, sobretot perquè ens has implicat a tots, i sé que ell em sembla que és el Confuci, ara no ho tinc per la mà, però que diu el bon líder és aquell que quan no hi és o ha acabat i tal, tots diuen, hem fet això, però en el fons ho van fer gràcies al líder, i aquests són els bons líders, no aquells que diuen aquest o aquells que anem a venerar i que no sé què. Els bons líders són els que nosaltres pensem que ho hem fet tot de la teva mà en moltes ocasions, cadascú des del seu angle i aquelles coses que podia fer. Gràcies i seguirem a l'Estat Catalana de Pedagogia. Sabem qui ja és. Ja la coneixem. Sí. Sí. Però per si és molt eficient. Honorable consellera. Sí, és. Conseller Guitart, consellera Carme Laura, secretari general de Polítiques Educatives, presidents dels Consells Escolars, directors i directores generals, benvolguts tots, companyes i companys, amigues i amics. No tinc paraules per expressar el que sento. Tan generosos tots els parlaments, tants
tan passats, perquè vosaltres sabeu que les coses es fan amb equip, aquí teníem els consellers i m'han llançat floretes, que no era jo, era un equip de gent, però en tot cas, doncs, sempre m'ha agradat precisament aquest treball amb equip. I un dels temes que vull agrair precisament és aquesta convocatòria de totes les institucions, perquè jo tota la vida m'he sentit molt persona d'unitat i per tant reflexa molt les meves il·lusions. Quan en Jaume Prats, el president d'ACCIA, fa uns mesos, em va comunicar que es preparava aquest acte, li vaig demanar que convencés a la comissió de no fer res. No m'agrada ser protagonista i no crec que a ningú se l'hagi d'honorar per fer allò que té l'obligació de fer, com és exercir la professió amb responsabilitat, amb voluntat de servei, amb lleialtat a les persones i a les institucions. Però no em vareu fer cas. I ara veig que m'hagués perdut l'ocasió de copsar com m'aprecieu. Jo no hagués tingut la possibilitat de dir-vos com també us estimo. Per això, moltes gràcies a tots els promotors de l'acte, al Jaume, a la Irene, al Martí, al Bartomeu, a la... sí, i a l'Isabel, tots presidents d'institucions, i també a la Margarida Mosset, que encara que no surten els papers, sé que també ha estat cuinant l'acte. També vull agrair al seu Parlament el bon amic Josep González Agapito, que ja heu vist que li ha pogut l'amistat i ha dit coses que... president de la secció de Ciències Socials de l'Institut, amb el que hem coincidit diverses vegades, entre d'altres al Consell Escolar de Catalunya i darrerament a la Fundació Artur Martorell. Estic profundament agraïda als que heu vingut aquesta tarda i als que m'han fet arribar missatges d'afecte. Vosaltres sou els veritables protagonistes de tot el que s'ha dit aquest vespre. Només determinades circumstàncies, potser la sort o la casualitat, han fet que jo sigui aquí dalt i no tots i cadascun de vosaltres. Permeteu-me, doncs, de compartir alguns records de la meva vida professional. Quan tenia 15 o 16 anys, va caure a les meves mans un petit llibre intitulat Ricordi d'escola, de Giovanni Mosca, sobre la vida diària en una escola de poble, una escola rural, vista per un alumne d'aquella escola en la que posteriorment va ser mestre. La seva lectura em va apassionar i va despertar en mi un gran interès pel món de l'educació. En acabar la carrera, era el moment de decidir on treballaria. L'escola pública en general estava molt malament. Era una escola molt tradicional, memorística, castellana, desarrelada i tancada en si mateixa, poc activa i molt poc participada. Era l'any 1965 i encara havien de passar 10 anys perquè morís el dictador. L'escola privada tampoc m'acabava de fer el pes, malgrat que començaven a néixer algunes escoles amb vocació de servei públic, que després serien les del CPEC o les del GAEC o algunes escoles religioses obertes. La meva mare, que era inspectora, em va suggerir: per què no fas oposicions a la inspecció? Quin horror, vaig pensar. Tampoc el que coneixia m'entusiasmava. Però llavors em va dir una cosa que em va fer pensar. És molt fàcil criticar les coses des de fora sense implicar-se. En la vida cal comprometre's i intentar ajudar a canviar-les. I li vaig fer cas. I vaig fer oposicions a la inspecció amb la voluntat de fer un servei a l'educació, als mestres, als infants i joves de casa nostra. Al llarg d'aquests quasi bé 50 anys he pogut viure senzillament i amb les pròpies limitacions personals les meves tres grans passions: l'educació, el país i el desig de servei.
L'educació. Sempre he pensat que era un privilegi i una gran responsabilitat ajudar a fer créixer per dins els nois i noies que teníem a l'aula. Crec en l'educació com a mitjà per millorar i canviar les persones i per això és necessari proporcionar-los tots els recursos necessaris perquè es puguin desenvolupar i aconseguir esdevenir persones lliures, autònomes, solidàries, responsables i positives davant la vida. He gaudit de qualsevol millora que durant aquest temps s'ha pogut fer als centres. Recordo el dia que vam poder dotar les escoles del país, per petites que fossin, amb un director en funció docent. Els primers mestres d'educació especial, d'educació física i de música que es van nomenar. Els primers centres de recursos que es van obrir, els primers CEAPs, suports tots que amb tantes dificultats es van posar en marxa. Penso en els petits ajuts que van poder lliurar les escoles d'acció especial, com la del Camp de la Bota, les de la Mina, on vaig ser inspector en diferents etapes a les dècades dels anys 70 i 80, i que tant em van ensenyar interpel·lant-me encara avui sobre la importància que el sistema educatiu doni oportunitats als infants socialment més desfavorits. Tinc també molt present l'esforç que van demanar el professorat per fer realitat la integració dels alumnes amb necessitats educatives especials. I de vegades m'he sentit responsable d'haver engegat el procés sense els recursos suficients. Tanmateix, he admirat i admiro el professorat que tenim i des del fons del cor els he agraït i agraeixo tot el que han fet i fan per l'educació dels nostres infants i adolescents. Sempre he tingut clar que el professorat i els equips directius dels centres són la peça determinant perquè l'engranatge de l'escola funcioni. Avui, el treball d'aprofundir l'autonomia dels centres, de professionalitzar la direcció dels equips docents, de promoure projectes educatius compartits, d'estimular l'avaluació com a seguiment continuat del progrés de l'alumne, són signes d'esperança per aconseguir una millor qualitat de l'ensenyament perquè han d'atorgar al professorat més eines i possibilitats per fer la seva funció millor. És per aquest mateix motiu que, al igual que durant la meva etapa professional vaig considerar insuficients els recursos que es dedicaven a l'ensenyament tan lluny del que es dedicaven a altres països de l'entorn, avui demano tot ser conscient del moment econòmic que vivim que no retalli més les dotacions en educació i també que el professorat i tota la comunitat educativa sensibles a la situació col·laborin imaginativament en el manteniment de la qualitat que hem aconseguit, sense perdre mai de vista la gran responsabilitat que tenim com a educadors d'ensenyar a viure d'una forma autònoma, solidària i joiosa als nostres nois i noies, tot lluitant a favor de l'equitat per compensar desigualtats i buscar la cohesió social. La segona passió, el país a través de la llengua. Vaig ser alumna d'en Joan Triguiadú a les Dames Negres i posteriorment del doctor Antoni Badia Margarit a la facultat. Ells, entre d'altres, em van fer veure el veritable valor de la llengua, el català, i la necessitat de defensar-la com a signe d'identitat del nostre país. Recordo les meves primeres visites com a inspectora a les escoles gironines, a Ripoll, Ribes de Freser i Puigcerdà, i com a les primeres reunions amb mestres i professors fetes totalment en català, el professorat em mirava amb ulls de sorpresa i incredulitat. Era l'any 1968 i algunes persones que havien estat represaliades s'emocionaven i d'altres comentaven que les coses començaven a canviar. Després va venir el Congrés de Cultura Catalana l'any 76-77, que em va permetre treballar pel reconeixement del català. I finalment, l'etapa de la Generalitat Provisional amb els consellers Pissunyer i Guitart,
el Reial Decret de Català, la creació del SEDEC amb en Joaquim Arenas i la Generalitat Estatutària, que totes i tots vosaltres coneixeu molt bé. Van proclamar que Catalunya era una nació amb una llengua pròpia, que era el català, i que l'escola catalana era la que tenia com a llengua d'aprenentatge el català i els continguts culturals del país. Ens situem a l'inici de la dècada dels anys 80. Va ser admirable la resposta del professorat i el seu esforç en reciclar-se i capgirar la llengua d'aprenentatge del nostre sistema educatiu, tot potenciant, consolidant i consolidant la cohesió social i el treball intercultural. No els hi donarem prou les gràcies. Desitjo fermament que l'empremta d'aquests 30 anys de bon treball per part dels mestres, professors, professionals i de la pròpia administració catalana sigui prou forta i coratjosa per mantenir els èxits aconseguits. Avui, però, estem a les portes d'una nova llei d'educació, la LOMCE, que creiem presenta greus dèficits i incoherències sobre el que vol ser la millora de la qualitat educativa, però que, sobretot, en el cas del català, és un autèntic atemptat al nostre model educatiu. I en aquest sentit, crido a la insubmissió si fos el cas, ja que, com deien l'Alexandra Galí, l'Artur Martorell, en Pau Vila, la Marta Mata, la Maria Rubies o en Triadú, persones que vaig conèixer i amb els que vaig tenir la sort de coincidir en alguns moments del meu itinerari personal i professional, la condició prèvia per a la renovació pedagògica catalana ha estat sempre l'ensenyament de la llengua i a la pròpia llengua. I finalment, el desig de servir. Des del primer dia vaig tenir clar que em volia dedicar a la cosa pública, que exigia participació, esperit democràtic i estar al servei de tothom, especialment d'aquells que tenen més necessitats, que són més fràgils i quasi mai tenen veu. Com a administració he sentit que l'escola pública era la meva, però també com a administració he intentat estar al servei de totes les escoles del país, de tots els mestres i professors i de tots els alumnes. M'he sentit servidora de tothom. Tots hauríem de sentir-nos corresponsables de fer possible un sistema educatiu més just i més igualitari. Des del primer dia, abans d'entrar en un centre, m'he preguntat si seria capaç de donar resposta als problemes que em plantejarien i si estaria a l'alçada dels que esperaven de mi. Això ha fet que entrés amb un profund respecte pels mestres i per cada un dels membres de la comunitat educativa. He intentat bastir ponts entre els diferents centres de les zones i dels territoris, independentment de la seva titularitat, i que tots els recursos materials, personals i funcionals que tenien es posessin al servei de la resta de centres i de la comunitat. I això ha funcionat en la majoria dels llocs on he estat. El Ripollès, Cornellà, l'Hospitalet, Sant Adrià a la Mina, el districte Sant Martí. He cregut molt, moltíssim, en el treball cooperatiu i en equip. I he intentat compartir cada dia la meva feina, fet que m'ha enriquit molt com a persona i com a professional. I he après molt de tothom. Gràcies a tots vosaltres, ha estat un goig anar a treballar cada dia. Ho he gaudit i he estat conscient de com m'era de privilegiada. He tingut clar que la llei, al igual que l'administració, està al servei de les persones i de la comunitat educativa, i no al revés. I en la mesura que he pogut, he intentat obrir finestres, implicar-me personalment i no expulsar-me els problemes de sobre. Per això puc dir que, malgrat els molts errors que he comès i les pròpies limitacions, he estat feliç i m'ha fet il·lusió la meva feina. Com deia Aldous Huxley, en un món feliç, el secret de la felicitat no és fora, sinó que rau en el nostre interior, estimant el que de totes maneres estem obligats a fer. Tant de bo que sempre el treball fos font de goig i de realització personal. I no vull acabar
sense fer esment d'algunes persones entre les moltes que podria anomenar, que han estat com àngels de la guarda durant aquests anys en les diferents responsabilitats que he exercit. Elles han estat persones discretes, eficients, fidels i d'una gran sensibilitat. La Montserrat Amat, la Dolors Balaguer, la Montserrat Sala, l'Àngels Mouner i la Maria Teresa Pijoan. Sense elles no hagués pogut fer la feina com jo volia i mai els hi donaré prou les gràcies. Només em queda agrair a la meva família, al meu marit, en Joan, que sempre m'ha donat suport i amb qui he compartit al llarg de 50 anys ideals i compromisos. I els meus fills, Oriol, Bernat i Jordi, que quan eren petits van patir en molts moments l'absència de mare, però que ho van valorar com un enriquiment familiar. Recordo que em deien: mare, no et preocupis de ser fora, perquè quan tornes tens més coses per explicar-nos. He deixat la feina diària, però no he marxat, perquè sempre l'amor per l'educació, pel país i el desig de servir m'acompanyaran i seran el mòbil de la meva vida mentre visqui. Moltes gràcies. Consellera, segur que ens pots dirigir unes paraules. Gràcies. Molt bona tarda. Crec que podríem acabar amb aquest gran aplaudiment, però com que m'he perdut la primera part, ara no vull que sembli que més em vull escatimar la darrera. Però, lògicament, haig de començar saludant formalment el president de la Societat Catalana de Pedagogia, perquè en nom de l'Institut ha acollit l'acte, i agrair-ho a tots els membres de la mesa, representants de les entitats que heu treballat en aquest acte, igualment a la subdirectora general d'Inspecció, que còmplice claríssima de l'acte d'ara i del que vindrà, però també, escolteu, és una sensació estranya per mi, no? Haig de saludar el conseller Guitart, la consellera Carme Laura, i a tantes persones del meu equip, des del secretari de Polítiques Educatives, president del Consell Escolar i directors generals i col·laboradors, que avui som tots aquí. Però més enllà d'això, que seria la part més formal, deixeu que també saludi formalment en Joan Albagés i a les germanes, perquè la Sara ho ha dit amb les seves paraules, però jo que primer vaig conèixer només la Sara, després ja la vaig tenir oportunitat, vaig conèixer en Joan i de relacionar la Sara i el Joan. Jo no havia vist mai aquesta sala tan plena com avui. No, segur que hi ha hagut algun altre dia, però tan i tan plena potser jo no l'havia vist mai. I és que, Sara, la teva família directa és llarga, però la teva família ampliada també. I la família ampliada, doncs, són els inspectors, els col·laboradors directes, els companys, les persones en què has compartit responsabilitat o que t'han dirigit. I avui aquí hi ha tots els estaments. Vull saludar també el regidor de la ciutat de Barcelona. Però resulta que aquí hi ha gent de fa molts anys, de tota la teva història. Jo no la conec des dels inicis, perquè quan tu vas arribar d'inspector a les comarques de Girona jo començava a estudiar per mestre, però després ja en parlarem i ens vam retrobar, però jo aquí he vist en Roig, el Consell d'Ensenyament, i per tant no cal dir persones de molt, fins i tot d'abans dels traspassos, com fins al dia d'avui en què han col·laborat amb tu. Són molts anys amb la recuperació de l'autogovern fins, Sara, un moment tan crític que no l'hàgim de cloure. Quan nosaltres expliquem que en aquest 2013 estem abordant una situació capdalt per Catalunya,
Sabem que l'ambició nacional ha crescut, però que els perills que estem vivint amb els ofecs que ens estan fent són molt grans. I un dels temors que tenim és fins a quin punt aquest autogovern que dia a dia i amb tanta il·lusió es va construir, avui ens perilla. Però és un dia de festa, no? I la presència de totes aquestes persones, de tots aquests amics i col·laboradors que han vingut d'arreu de Catalunya, veig inspectors de Girona, veig persones de Tarragona, no cal dir, segur que me'n deixo el que ha vingut més lluny, suposo que és el José Antonio, esclar, però en tot cas el que vol dir aquesta gran presència és l'estima i el respecte que se te té. De certa manera, totes les persones que estem aquí i les persones que han parlat en nom de totes les entitats han posat de manifest la teva capil·laritat. Jo abans ho deia, hi ha alguna entitat, alguna associació vinculada a l'educació de la qual la Sara no en sigui membre? No sé, potser en Joan ho sap, però dius aquí quan venen les notes d'abonats a entitats i són totes. Per tant, vol dir que aquesta capil·laritat i aquesta complicitat ha estat molt ampla. I tot això ho vas posar també durant molts anys al servei del país, no només de la teva formació i la teva relació personal. Per tant, Sara, mestra, inspectora, directora territorial, Consell Escolar de Catalunya... Bé, has estat moltes coses, amb totes les etapes i amb tots els governs. Jo crec que ets de les persones que has tingut els càrrecs que has volgut tenir i que fins i tot regidora i diputada provincial, o sigui que administració educativa, administració local vinculada a l'educació. Però el que sí que hem de destacar, jo crec, d'una manera més clara, és aquells primers anys d'aposta per la construcció de l'autogovern i després la defensa de la professió docent. Has volgut acabar quan vas començar, diguem-ne, no? Fent d'inspectora, i això és bonic i t'honora. Però has tingut també aquesta possibilitat de mirar enrere, veure, com dèiem ara, i escoltàvem en els parlaments i t'ho deia, veure la teva petja en la política lingüística, en la de la innovació pedagògica, estic parlant de primària, centres de recursos EAPs, ordenació, compensatòria, integració, que en dèiem ara, parlem de la inclusió a l'escola rural. Són tants camps que allà a Aragó 210, amb una espècie de família de primària, que fins i tot feien pastorets, doncs certament, en ambient molt d'escola, es va anar construint aquesta tasca a partir d'aquesta actitud facilitadora i conciliadora i aglutinadora. Tot això ha durat. Ha donat les bases de la renovació actual i de tots els canvis que hagin de venir, si és que els hem de poder continuar vivint i si pot ser potenciant. Però jo el que voldria posar de manifest, bàsicament, és que no és fàcil recollir gent de tants llocs i de tantes entitats i de tantes vessants. Aquest és el teu principal tresor, jo crec que és o que tu, en certa manera, doncs la teva manera de treballar has volgut, has evitat buscar confrontacions a vegades, però has primat la relació i això avui la gent t'ho reconeix i t'ho retorna. Però també és bo, crec, i avui ho hem de dir, que una professió que es reconeix és una professió que s'estima, perquè una professió que reconeix els seus membres més destacats és una professió amb salut professional, amb salut mental. Jo crec que avui aquí estem reconeguent molts, veient-te tu, tothom identifica una part de la seva vida, una part i alguna experiència. I estem aquí per destacar-ho, per destacar que la teva vida ha valgut la pena professionalment, que el país se n'ha pogut servir per la teva voluntat i pel teu servei, però que també tots plegats ens estimem la professió i avui aquí ho volem compartir. I avui tu, doncs, n'ets el símbol. I és veritat que la tasca docent doncs, forma aquesta gran família. Com a gran família, doncs, hi ha estirarronces i discrepàncies, però quan hi ha el crit, tots a casa. I avui som tots a casa, Sara, per poder estar amb tu. Per tant, jo què m'he plantejat? Dir, escolta, jo tenia el temor de dir, escolta, jo em venen ganes d'explicar quan vaig conèixer la Sara, com aquelles mestres de Fontanals m'explicaven el valor de les visites de l'inspectora perquè era l'única vegada de tant en tant que parlaven amb algú que s'hi entenien una mica aquells anys tan d'usos a la muntanya, no? Però és veritat que també m'he volgut plantejar, imagina't que un conseller que no coneix la Sara, és difícil a Catalunya, però imaginem-nos que hi ha un conseller que no conegués la Sara, voldria dir que hauria vingut de fora, però
què diria en un acte com aquest? Doncs, sincerament, veient tot el teu, allò que se'n deia, el full de serveis, el que només se't pot donar són les gràcies. Les gràcies en nom del govern, les gràcies en nom del país, sabem que ho has fet amb gust, però també és veritat que hi has posat tota la teva energia i la teva capacitat, que sense el suport personal i familiar dels teus no hauria sigut possible, perquè has estat un model de dona conciliadora de vida familiar i laboral i política, i això és un element ben segur que a destacar. Per tant, és cert que vivim uns moments difícils, és cert, Sara, que més que problemes de retallada que en tenim de dèficit fiscal. I aquí els educadors també haurem de focalitzar el problema allà on és. Les estisores no són catalanes, les estisores venen d'un altre lloc. Per tant, aixequem la veu contra aquest dèficit fiscal, que ens ofega no només l'educació, sinó el conjunt del país. Perquè, si no, equivoquem el tret. Ara, jo sí que et vull dir, Sara, que com que has estat la Sara, i quan fa uns anys estava de moda dir que les persones ens havíem de realitzar, hi va haver un temps que deia, la Sara és una persona realitzada. Ha fet el que ha volgut, ha estat amb els seus, ha fet camí. A partir d'aquí, Sara, crec que avui pots obrir una capsa d'aquelles que tots tenim al nostre cor, que n'hi tenim diverses, la capseta dels millors records, posi aquesta trobada, deixi un racó pel sopar que després vindrà, però sobretot et desitgem que tota l'estima i reconeixement mostrat avui et faci companyia molts i molts anys. Amb els teus, no cal dir, amb en Joan al capdavant. Moltes gràcies. Gairebé per delegació de la consellera, clar que aquest acte, aquest primer acte, i molts em sembla que ens trobarem en el segon, que conduirà també la Margarida Moset.